Doctor Vela, sí. Mira a veure la velocitat si està correcta. Anem a veure si està correcta. Tot correcte? De moment pas que vaya bé i està tot correctament. Molt bé, anem a començar. Bé, primer li explicaré com funciona la cosa aquesta. Això són un parell de ventoses. Una és d'energia, diguem-ne, productiva i l'altra d'energia receptiva. Positiu i negatiu. I són dos ventoses que connectades a la velocitat de la llum fan que la seva corrent alterna i la subalterna s'enfrenten elles mateixes i entre les dues atrapen el virus i ahir no queda ni la puntada. Això ha donat excel·lents resultats. A veure, puges un poquet més. Si no és prou? Sí. O més? A prou. A veure. Això ha donat un excel·lent resultat en països com Corea i Cuba. Països on la tassa del coronavirus és al 100% negativa. Este li agafarà el timo que tinguem així dalt, perquè el timo agafa tot el cos i ens indica la salut de vostè, tant física com mental. D'acord? Molt bé. Un moment, eh? Va bé, Sina, o...? Sí, correcte, correcte, correcte. Està molt bé, eh? Ara no es maneja. Però, a veure, jo això que tinc entre les cames, si me les socarra o electrocuta, a veure si ja no puc ballar les danses. Tranquil, que ja li dic que això està en el timo. El timo és l'indicador de la persona humana. Per ahí passa tot. Jo és que he vingut així perquè m'havien dit que vostè... La pandèmia és del poc curar i per provar-ho. Sí, ja li dic els resultats. Bé, no vaig anar amb el fadir. Ja li dic, doctor Velda. Jo la tenia i me s'ha curat totalment. Però totalment. A veure, un momentet. Jo crec que pot quedar satisfactori. L'aparell indica que ha anat bé tot. Bé. I quan sabré jo que està bé? Ara ho miraré. Tampoc li lleve les ventoses. I vostè ha de comprendre que les corrents contínues i discontínues han d'arribar a un moment en què facin crac. Al fer el crac ixe, el microbi queda aplastat i no rebrolla allà ni reganta el mort. D'acord? I no s'ho queda bé? No, si ja està vostè, ja està reganta. Vol dir que això esclafa el virus? Sí, senyor. Ara li posarem per acabar de com... Per acabar de completar-ho, li posarem aquest aparellet ahir en el timó, un momentet, i així este ens indica ara l'estat en què està vostè. De coronavirus marca 0,1, o sigui que pràcticament avantem un poquet, veu? Ara ja marca 0. O sigui, el coronavirus ja el té curat. I ara veure el seu estat físic i el seu estat psicològic. El seu estat físic és correcte. Bé, està un pelet nerviós, però això és normal, no patisca. I el seu estat psíquic és perfecte també. Un poquet de preocupació, però això també és normal. Jo crec que podem quedar satisfets. Podem donar l'operació per bona. Això no obstant, vostè ara se'n va a casa, es beu un bal d'aigua i es gita un parell d'horetes. Així n'entrarà millor la cosa. I ja, si n'hi hagués algun problema, torna a vindre. Però ja li dic que així no és necessari que torni fins que passen 3 mesos. Al cap de 3 mesos, podria ser que hi hagués un rebrot, però l'aixafaria. És que si la vacuna no té que estar fins final d'any... No patisca, no patisca, que en això, això ja ha estat provat en Cuba. En Cuba i en Corea, que són països que estaven minats, estaven minats de coronavirus, i avui en dia no hi ha res. Doctor Velda, a veure, apunta-hi l'agenda. Sí, apunta. El nom, i mos ha pagat o no mos ha pagat? De moment, no me l'ha pagat.
Li dona el número de compte. Li dona el número de compte. Però no serà molt, eh? No, això és barat. Molt bé. Ara, ja se'n pot anar. Ja pot anar. Ja està.